L'empresa gestora de residus Consenur continua encara clausurada per les deficiències en el transport de residus sanitaris i infecciosos. El govern manté el tancament de les instal·lacions que estan situades a Bunyola fins que la companyia arregli la maquinària per tractar de manera segura els residus d'hospital. L'empresa Consenur gestionava les deixalles sanitàries i infeccioses de l'Hospital Sant Espases i també d'algunes clíniques privades. Va ser clausurada a finals d'abril arran d'uns controls efectuats per la Guàrdia Civil. Els agents del Seprona varen observar que transportaven els residus infecciosos sense complir totes les normes de seguretat. Evidentment, la instal·lació la té tancada i no la pot obrir més que per adequar-la i fer seguiment de que tot el que faci ara ho facin totes les condicions del decret. Nosaltres li vàrem fer la mesura de que aturassin l'activitat i anant darrere.